Només ens queda fer les maletes, deixar tot preparat per sortir, tornar, fer el check-out i cap a l'estació. No vull marxar. Algú em dona diners per quedar-me més dies? No sé com acabo tota la motxilla, però aquí està tot. I ara anem a comprar el jersei que volia. Estic intentant assimilar que aquesta serà l'última vegada que vagi per Marsella i que la vegi. També us dic que m'ha agradat un muntó i segurament tornaré, o sigui, no serà l'última vegada que vingui a Marsella ni de conya, serà mica més. Ara també passa l'alta velocitat, o sigui que chill per això. Però bueno, per cert, he arribat a la conclusió que si em miren raro és pel tatuatge de la B, perquè l'únic moment en què no em miraven raro va ser dissabte pel matí, que anava tapat fins aquí amb una samarreta, o sigui que devia ser molt segur. He arribat a les portes de l'H&M i es veu que està tancat. Suposo que és que obren a les 10 perquè hi ha gent esperant fora i tal, però no sé, com serà raro que obrin a les 10, no? És com una hora més aviat o com va la cosa? Pagos. No només m'he comprat el jersei, m'he acabat comprant una altra cosa. Bueno, no sé com ho cabré la maleta, la veritat. Potser em canvio i em trec aquesta camisa que com que ocupa poc, la podré posar, espero, a la motxilla. El que passa que no la volia obrir, llavors no sé. I em posaré la samarreta que m'he comprat, que aguanta més, i el jersei me'l posaré per sobre. És que... I'm sorry. M'acabo de donar de la incongruència que li estic dient a tothom. Je ne parle pas français, désolé. O sigui, a tothom que em parava al carrer i tal. I li estic dient en francès. Potser es deuen pensar que és que imbècil o alguna, no ho sé. M'he donat de l'avantatge que és saber parlar català per parlar francès. Perquè és que si no me'n recordo una paraula, només l'he de dir en català, amb accent francès, i la majoria de vegades encerto. És un xigazo, vamos. He pensat que ja que estic aquí a l'habitació de l'hotel, doncs un senyor que m'he comprat. Primer, aquesta samarreta, que és que l'he vist així, és talla XL. L'he vist així tan gran i dic, és que me flip. O sigui, l'he de comprar sí o sí. Evidentment em va enorme, però és que... Perdona, però mola mogollon. I aquest ja sí que és el jersei que m'anava a comprar, que és per quan feia una altra vegada de fred i tal, que és preciós. Aquest sí que és la meva talla, és una M. Bueno, tot també et dic. No he vist que les talles són més grans aquí, la veritat. I jo normalment gasto entre una M i una L. I aquesta M és que em va gran i tot. No sé, és com... raro. El tallatge aquí francès crec que és diferent, però... m'encanta. Vale, al final, com que el jersei és enorme, el que he fet és posar-lo per sobre de la camisa, no sé si es veu per aquí, però així a simple vista no es veu, o sigui que... Bien. O sigui que ara no se'm veu a mi, volia que es veiés la ciutat, però amb la ciutat de fons no fa mal. Ja he fet el check-out i ara ja ens anem a la Gare Saint-Charles i pues a l'aeroport. M'he posat la gorra al final perquè no em parava de molestar el cabell, perquè m'he patit malament avui. Així que bueno, em poso la gorra i ja està. Un bulto menys a la motxilla. Després d'estar 20 minuts caminant amb una motxilla que pesa més que dos ios, carregada a l'esquena, crec que ja he arribat a l'estació de trens i ara falta saber si des d'aquí puc anar a l'aeroport. Crec que sí. Vale, m'he passat fàcilment més de mitja hora intentant comprar tíquets per anar a l'aeroport perquè s'havia de fer online, perquè vaig en bus. En fi, finalment, després de pensar mira que sigui l'últim intent i ja si no pillo un Uber, ha funcionat. Així que me'n vaig cap a la parada, a esperar el bus i a l'aeroport. És que literalment m'he instal·lat 50.000 aplicacions intentant comprar els bitllets, que si no fos per per un bus, que fos per BlaBlaCar bus, que si no fos per Flixbus, que si no qualsevol cosa, però és que cap funcionava i al final l'opció que estava intentant des del principi ha funcionat. Però madre mía, que mal. Estic en el bus i ara ja cap a l'aeroport.
una altra vegada em toca l'última porta, com no, és que soc super lucky, super que tinc molta sort. Nous vous souhaitons à nouveau la bienvenue à bord. Merci de ranger vos affaires correctement afin que les sacs et les valises ne glissent pas dans l'allée. He arribat a Barcelona i ara menjo un sàndwich que tinc moltíssima gana, estic morint de gana literalment. I ja. Bueno, ja estic a casa, estic rebentadíssim, necessitat d'una siesta super llarga, amb un mal de cap brutal i amb una tristesa profunda, però ja estic a casa.